L'Associació per a Joves TEP, convertida en la cooperativa sense ànim de lucre Col·lèctic, va realitzar durant el 2017 un projecte integrat per al seu programa de formació inicial auxiliar de manteniment d'equips informàtics. Aquest projecte integrat va ser realitzat per tot l'alumnat del mateix PFI i va consistir en la instal·lació i configuració d'un videoporter i la programació d'una pàgina web per obrir la porta. Aquest sistema funciona de la següent manera. Cada vegada que algú vol entrar dins el local, prem el timbre de la porta. La videocàmera enfoca aquesta persona. Llavors, qualsevol persona de dins el local pot saber qui ha trucat el timbre mitjançant la finestra del seu navegador d'internet i obrir-li mitjançant un botó de la mateixa pàgina web. La instal·lació del sistema ha sigut un procés molt enriquidor. Primer, es va instal·lar la videocàmera i es va endollar a la xarxa informàtica de Col·lèctic. Després, es va configurar un microordinador per tal de capturar la senyal de la videocàmera. El timbre de la porta es va modificar per poder-lo controlar des del mateix microordinador. Per últim, es va programar tota l'aplicació perquè les persones del local puguin veure des del navegador d'internet les imatges de la videocàmera i puguin clicar un botó per tal d'obrir la porta. Per a desenvolupar tot aquest sistema, s'ha comprat material tecnològic com el videoporter, microordinadors, controladores electròniques, enrutadors i encaminadors. També s'ha comprat ordinadors portàtils perquè els alumnes i les alumnes puguin aprendre a configurar material electrònic movible. Actualment, aquest videoporter funciona a la perfecció. Gràcies a aquest projecte, els i les alumnes han adquirit un gran coneixement en matèria d'electrònica educativa.